El Dia Mundial del Donant de Sang, el 14 de juny, retem homenatge a totes les persones que amb aquest gest solidari i generós ajuden a tantes persones, fins i tot a salvar la vida de molts. L'any passat, els representants de totes les associacions de donants de sang del país ompliren aquí, al Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat, en un acte emotiu i sincer, en què es va donar la veu a més de 900 delegats i delegades que formen part de la Federació Catalana de Donants de Sang. Enguany, aquesta efemèride no la podrem celebrar tots junts com ens hauria agradat. Haurem de fer-ho encara un punt distanciats, un punt separats. Tot i això, volem seguir promovent la donació de sang, agrair als nostres voluntaris i, sobretot, oferir la nostra col·laboració a través de les xarxes socials. Per això, avui, gràcies a la implicació de l'Associació de Donants de Sang de Catalunya, a qui faig arribar una vegada més el meu emocionat agraïment per la gran tasca que fan, avui us volem explicar una petita història. Hi havia una vegada a un petit indret de Catalunya dos germans bessons que tot just acabaven de fer 18 anys. L'Anna era un xic més espavilada i valenta que son germà, en Marc, tot i que ell era esportista i molt atlètic. A més de ser una noia molt sociable i comunicativa, l'Anna destacava perquè es mostrava sempre molt voluntariosa i altruista en mil i una causa social del seu poble. A l'hora de dinar, els dies que coincidien perquè no havien d'estudiar per la tarda, l'Anna feia una mica la guitza a son germà. En broma, li retreia que era un poruc, perquè sempre deia que mai l'acompanyaria a donar sang. Marc, amb el fons, també era molt bona persona i desitjava ser útil a qui pogués necessitar un cop de mà. Un dia, mentre esmorzava, en Marc va veure a les notícies que la pandèmia del coronavirus s'havia estès arreu del món. En una revolada, s'acostà a l'habitació de la seva germana i li digué: Anna, has vist què està passant? Aquest virus ha contagiat a tot el planeta. Ella, en sentir-lo, canvià de sobte la rialla del seu rostre. Sí, Marc, el que està succeint és molt greu, però hem de ser forts. Ara, més que mai, hem de mostrar allò que la mare i el pare ens van ensenyar de petits. A què et refereixes? En tants anys hem après moltes coses d'ells. Doncs per mi, una de les coses més importants que ens van ensenyar és compartir. Donar allò que tenim no cal que siguin diners, ni res material. Si ens ho proposem, si volem, de ben segur que podem ajudar molta gent. Marc, nosaltres estem sans, tenim salut, tenim una família que ens estima, tenim amigues i amics amb qui poder viure anècdotes i mil històries més. Però hi ha molta gent que, per desgràcia, no té la nostra sort. Anna, ja ho sé, el món és molt injust, però què vols que hi fem nosaltres? Si t'ho dic, ho faràs? Prou, potser m'ho repenso. Ahir a la tarda, la mare va deixar-me un petit conte que li havien regalat, que parlava d'una geganta solidària, d'una senyora que salvava vides. Havia pensat que tu i jo podríem fer el mateix que l'Angeleta, la protagonista. Em sembla molt bé, però si no m'expliques què va fer, no sé pas com vols que col·labori. Aquesta senyora, durant tota la seva vida, ha ajudat a salvar moltes vides donant sang. I ara, als seus 86 anys, forma part d'una associació de donants de sang. Explicant a la gent, a la seva manera, que cada dia es necessiten centenars i centenars de donacions de sang només a Catalunya. I encara segueix fomentant la donació i intentant que gent com tu i jo siguem més generosos i ens animem a col·laborar. Bé, aniré amb tu a donar sang. Que consti que ho faig perquè callis d'una vegada. Mira que ets pesada. En menys d'un segon, l'Anna agafà el seu mòbil i entrà a la pàgina web del Banc de Sang per demanar cita prèvia. Marc, et va bé demanar a les 5 de la tarda? Perfecte, així que fes els deures i anem. Veus, home, no costava tant fer feliç a la teva germaneta.
Al dia següent, abans de les 5 de la tarda, l'Anna i el Marc ja estaven davant la unitat mòbil del banc de sang. A la porta els esperaven dues voluntàries de l'associació de donants de sang. En veure els dos germans, se'ls acostaren i els hi van dir: Benvinguts! Moltes gràcies per la vostra solidaritat. Som uns joves molt generosos. Donar sang ens uneix, donar sang ens agermana, però sobretot, donar sang salva moltes vides. Tu que pots, dona sang, perquè el món sigui un lloc més saludable i més humà.